El Castell de Cardona s'enfrontarà aquest diumenge 17 de gener al Castell de Miravet, en la segona edició del programa de TV3 Batalla Monumental. El nou programa de televisió de Catalunya està conduït per Roger de Gràcia i amb Candela Figueres i Ivan Medina com a reporters, i s'enfronten monuments de Catalunya amb l'objectiu de trobar el monument favorit de Catalunya. En el cas de Cardona serà l'actriu cardonina Laia Fontan qui intervindrà al programa per convèncer l'audiència que serà qui decidirà el castell guanyador, i en el cas de Miravet serà el professor Sebastià d'Arbó. Els catalans seran el jurat del programa. L'audiència decidirà el guanyador de cada setmana, el mateix dia de l'emissió del programa i durant 7 dies, votant a través de les xarxes socials @batallaTV3. Les restes arqueològiques d'Empúries i Tàrraco, l'església de Sant Climent de Taüll, el monestir de Sant Pere de Rodes i la Seu Vella de Lleida, entre altres, també competiran per ser escollits com a monument favorit de Catalunya.